Un dia, ja deu fer ben bé 2 o 3 anys, em va trucar al telèfon. Era el Telmo Snell, un director del País Basc. Em va oferir fer una pel·lícula amb ell, amb un personatge que no parlava. Vaig pensar que era l'oportunitat de la meva vida, jo que sempre em faig tants tips d'estudiar. I és cert, el personatge no parlava en tota la pel·lícula fins que al final tenia una seqüència que parlava, però en euskera. I per mi va ser dificilíssim, perquè l'euskera és un idioma meravellós, però que costa molt d'aprendre. Em va sorprendre el País Basc. Sempre havia sentit dir que era un país molt bonic. I efectivament, ho vaig poder comprovar. És un país d'una gran bellesa i de costums molt arrelades. Catalunya i el País Basc són 2 països molt diferents, però hi ha alguna cosa que ens agermana, sens dubte. Bé, jo penso que és interessant posar-me la txapela. Us sembla bé? Hansi Txapela.